Avui els vull presentar la primera entrevista del meu canal de YouTube, de moltes que en vindran. Avui entrevistem el conseller a l'exili Lluís Puig. Ens ha explicat moltes coses. Us deixo l'entrevista. Bona tarda, conseller, com està? Molt bé, encantat de conèixer-te, Marcel. Moltes La teva gràcies. televisió? Vostè creu que tornarà a Catalunya? Sí. Hi he tornat algunes vegades, però a la Catalunya Nord. Quedant-me a la part Catalunya Nord, sí, és així de clar. No és la Catalunya d'on venia jo, però ja hi he tornat. I a una persona, de cara a les eleccions del 14 de febrer, a una persona que no sap a qui votar, però té clar que vol votar un vot independentista, quin partit li diries i per què? Home, jo formo part de la llista de Junts per Catalunya, a la demarcació de Barcelona. Per tant, és evident que si algú m'ho pregunta, li dic, vota'ns a Junts per Catalunya. En tot cas, vota a qualsevol altre partit independentista, també. Jo dic Junts per Catalunya perquè em sembla que som un partit que ja des de l'any 17, al desembre del 17, hem estat demanant i treballant per unitat, que és el que sempre ens ha reclamat la gent del carrer. I ara mateix, el partit nou que acabem de constituir, a dins de Junts per Catalunya hi ha gent que venen de 8 o 9 agrupacions polítiques diferents. Alternativa als Verds, el socialisme, d'Esquerra Republicana, de PDeCAT, de moviments de... En fi, de 9 agrupacions diferents polítiques, no? Per tant, hem aconseguit anar sumant unitat, si és veritat que la CUP i Esquerra no han volgut mai que féssim una llista conjunta, no? Però, per tant, jo crec que Junts per Catalunya sí que hem pogut replegar moltes sensibilitats diferents. I si no voten a Junts per Catalunya, que votin independentista, perquè almenys el nombre total de vots que siguin les llistes independentistes, si són iguals o superiors a les eleccions del 2017, voldrà dir que la repressió ha fracassat i nosaltres seguim tossuts. Creu que Catalunya està preparada per ser un estat independent? Bé, cada cop més la societat està més empoderada. Estàvem ja empoderats ideològicament el 2017, quan a l'1 d'octubre van aparèixer les urnes a les 8 del matí a tots els col·legis electorals per fer el referèndum. Tothom es va sentir que era important, que formava part d'un país, no? Perquè tothom havia ajudat a defensar les escoles durant la nit, quedant-s'hi a dormir, tothom havia treballat perquè aquelles urnes arribessin, perquè arribessin les paperetes, tothom va plantar cara davant de la policia allà on van anar a fer atacs. Allò va empoderar molt a la gent que no ho ha oblidat. Després, ara, per exemple, aquesta Covid, entremig hi ha hagut un empoderament molt gran, per exemple, canviar de companyies elèctriques, o canviar de companyia telefònica, o canviar de banca. Per què? Perquè aquestes empreses, grans empreses que no estan al costat de Catalunya, doncs cada vegada hi ha més gent que no vol formar-ne part. I ara, amb això de la Covid, doncs estem fent també un empoderament d'utilització de les eines digitals molt interessant. Bueno, molt interessant no, molt pràctic, diguem, no? Per tant, cada vegada més, jo diria que cada vegada més som menys dependents. I, per tant, cada vegada més estem anant cap a aquella independència que volem. D'acord. I què opina que la Generalitat es presenti com a acusació particular dels manifestants de la postsentència? Això no és un tema que domini el jurídic, però, pel que tinc entès, fins no fa gaire estava obligada a fer-ho per llei. Qualsevol mosso de la Brimo, per exemple, que digués que havia rebut un copet, la Generalitat estava obligada a personar-se com a acusació, diguem-ne, no? Jo crec que això ja està canviat. Crec que ja l'actual conseller ja ho ha canviat. Perquè coses com ahir o abans d'ahir, no sé ara quan ho emetràs aquest programa, veure un mosso d'esquadra disparant una escopeta a 2 metres d'un periodista, això és intolerable. Vol dir que realment a dins dels Mossos d'Esquadra hi ha gent que no és que hagi de ser independentista, no. És que no saben ser policia d'una policia demòcrata. No? A Alemanya estan expulsant la gent d'extrema dreta que està dins de l'exèrcit. I no pot ser que n'hi hagin a la Guàrdia Civil i la Policia Nacional ja s'apanyaran. Però el model de policia catalana dels Mossos d'Esquadra, jo sóc el primer que dic, s'ha de fer net, i hem de tenir una policia
al costat dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, no amb aquests mals usos. I parlant de la seva extradició, amb les darreres notícies sobre la seva situació personal, ha quedat definitivament ja resolta? A nivell del sistema judicial belga, sí. No sé si Espanya pot recórrer o no a instàncies al Tribunal de Justícia Europea de Luxemburg, o no sé què pensa fer. Jo crec que ara, mentre està en el procés del Parlament Europeu de veure si aconsegueixen aixecar el suplicatori pel president Puigdemont i els consellers Ponsatí i Comín, jo suposo, no sé, realment el que a Espanya li interessa és això. No? M'imagino que mentre duri aquest procés dins del Parlament Europeu, Espanya no crec que faci més moviments, però segur que Espanya seguirà fent els moviments que pugui i més, perquè evidentment no ens suporta. Sí. I què en pensa del pacte de la diva entre Junts per Catalunya i el PSC? Que fa temps que s'hauria d'haver despactat. Totalment d'acord. Com s'haurien d'haver anul·lat altres pactes d'Esquerra amb PSC en alguns municipis, etc. Vol dir que també estic molt en desacord amb aquests pactes contra natura, amb l'excusa de que són, que a nivell local el que més importa són les persones. No. Jo no puc fer un pacte amb un PSC que va estar d'acord amb el 155 i segueixen sense estar en el mateix lloc. Per tant, a mi no em mereixen cap respecte, perquè no són representants d'un socialisme català com havia existit. Per tant, fora tots aquests pactes. I del suport d'Esquerra Republicana en el govern espanyol? Bé, ells sabran, però el que em sap greu és no veure que hi guanyem res. Jo l'únic que veig aquí a nivell internacional des de Bèlgica, que esclar, molta gent es pensa que està tot en vies de solució, perquè si va un partit independentista que aprova uns pressupostos, que li aprova lleis, que li aprova que governi, esclar, un aquí, internacionalment, que no llegeixen el detallat internament, com pots llegir tu, entén que és que això està en vies de solució. I jo no veig que s'hagi avançat res, cap a cap mena de solució. No, és que així aconseguirem més recursos, també els ajudem així perquè arribin més recursos als ciutadans. És mentida, perquè al final els recursos de la Unió Europea per ajudar a sortir de la crisi de la pandèmia, Espanya és el país que menys ajudes ha posat per ajudar a ningú, d'autònoms, de comerços, de bars, restaurants, d'escoles, de res. Per tant, tant de bo es veiessin canvis en la política del govern espanyol i que fos gràcies a això, però no veig que, a mi no veig que em serveixi per res, al contrari. Creu que va ser un error suspendre la declaració d'independència? Bé, això li hauries de preguntar al president Puigdemont, que ell el mateix dia 10 d'octubre del 2017, que és el que va fer la declaració i la va deixar en suspens, en stand-by, perquè hi havia indicis de ganes de negociar, crec que ell en els seus propis llibres ho diu clarament, que és de l'únic que se n'arrepenteix, d'haver fet aquella suspensió el 10 d'octubre pensant que realment anàvem a trobar amb qui dialogar. I realment l'únic que va ser la trampa per deixar-los temps perquè acabessin preparant el 155. Per tant, sí, segurament, si ho diu el mateix president Puigdemont, que ell considera un error, no seré jo que li discuteixi. Però, en tot cas, està clar, cap de nosaltres sabíem el que ens esperava. Va ser fàcil escollir la decisió d'anar a l'exili? Bé, tampoc va haver-hi gaire temps. No, quan pres la decisió, almenys jo que soc bastant desastre, no podia fer plans de què passaria al cap d'un any d'estar a l'exili, o al cap de 2, o al cap de 3, o al cap de 20, perquè encara no ho sabem. Nosaltres no sabem quan acabarà això, ni com. Per tant, com que no hem fugit mai de la justícia, a la millor un dia sí que la justícia europea m'obliga a presentar-me davant de la justícia espanyola. I jo tot just llavors començaré el procés del que han passat els meus companys i companyes que estan a la presó. Per tant, ja et dic, en el moment que pres la decisió no saps la durada que tindrà aquesta decisió, però tampoc em sap greu haver-la pres. I ara, si et diguéssim de ser conseller, què et diria?
el president Torra em va nomenar conseller de Cultura. Al maig o juny del 2018, el president Torra em va nomenar conseller de Cultura. Però com que el diari oficial de la Generalitat encara estava en mans de Madrid, del 155, no li van deixar publicar. I van dir que... Perquè estava nomenat jo i el conseller Comín també el numeraven conseller de Salut. Que mentre estiguéssim nosaltres dos a la llista, que no ho publicarien i, per tant, que no aixecarien el 155. Per tant, com que el president Torra ja ens havia nomenat i havia signat el decret, finalment, al cap d'uns dies, doncs, vam dimitir el nomenament, no publicat al DOC, però que sí que ens havia nomenat el president Torra. Si legalment es pot ser conseller i exercir des d'on sigui, ja que avui en dia tota la feina la fem telemàticament, no em sabria cap greu, no. Seguiria sent un gran honor per mi, no cal que t'ho digui. A les nostres xarxes socials hem demanat a la gent que ens enviï preguntes i ens han enviat les preguntes que ara li direm a continuació. Aviam, si sabré contestar, doncs. Diuen, com pot ser que Esquerra Republicana hagi donat tant l'esquena als polítics a l'exili i a la Casa de la República? Doncs això els haureu de preguntar a la direcció del Partit d'Esquerra Republicana. Jo em porto la Margaré aquí a Brussel·les amb la Meritxell Serret, és la delegada del govern de la Generalitat. Tenim una fantàstica relació. També et puc dir que a vegades m'he trobat amb la Marta Rovira i també tinc una relació humanament encantadora. No ho sé perquè hi ha hagut aquesta divorci o oblit o ganes de que no ens entenguéssim. I amb el Consell per la República encara ho entenc menys, perquè el Consell per la República encara és més plural. El Consell per la República hi ha Poble Lliure, per exemple, que és una bona part de la CUP. Hi ha representació d'Òmnium Cultural i de l'ANC i de molts partits polítics diferents. Per tant, el Consell per la República potser no ho hem fet tot el bé que hauríem de fer-ho, però és l'únic que tenim alliberat de la persecució jurídica espanyola, diguem-ne, no? I al final, el Consell per la República es crea quan es fa el pacte de govern el maig del 2018, s'investeix el president Torra, es fa un pacte de govern. I en aquest pacte de govern que signa JxCat, que llavors no era un partit, llavors era una coalició, amb Esquerra Republicana firmen, signes, això està signat, un pacte de govern. I en allà diu que es comprometen a engegar, a col·laborar, perquè el Consell per la República vagi endavant. Per tant, si tu us sembla que Esquerra no ha fet gaire pel Consell per la República, doncs ho heu de demanar amb ells, perquè estava en un pacte de govern signat. Les sentències europees, quan trigaran en arribar? Bé, valent, perquè, per exemple, tots els recursos que els companys i companyes que estan a la presó volen portar a Estrasburg, primer els ha de resoldre el Constitucional. No pots anar als tribunals europeus sense haver esgotat totes les possibilitats de la justícia espanyola. I, per tant, el Tribunal Constitucional espanyol els hi pot retenir els seus expedients mig any, un any i mig, 2 anys, no ho sabem, depèn del que els interessi. Que això és el trist, que la justícia funcioni pel que convingui o pel que els interessa. No? Quan han de tombar una llei que ha aprovat el Parlament de Catalunya, en una setmana ho tenen fet i resolt. Quan han de resoldre un recurs dels nostres companys de govern, sembla que poden tardar 2 anys. Per tant, la justícia no és molt justa, al nostre entendre. Per tant, serà lent arribar a tot el recorregut fins que la justícia europea anem tenint més victòries. El president Puigdemont va tenir una sentència ferma a Alemanya que diu que no hi ha rebel·lió ni sedició. Ara jo tinc una sentència ferma a Bèlgica dient que es vulneren 2 dels drets fonamentals, que això són 2 sentències de molt pes, diguem-ho, no? Però és que també Luxemburg ha fet alguna sentència dient-li a Espanya que faci les coses diferents i Espanya no fa res. Per tant, qui està quedant fora de l'estàndard europeu de justícia, entenent que es treballa perquè hi hagi una harmonia entre tota la justícia europea, qui està quedant al marge d'Europa és el sistema jurídic espanyol. Perquè, esclar, si no compleix i no respecta les decisions d'altres tribunals, és Espanya, és el sistema jurídic espanyol que està quedant fora. De tot el camí judicial que s'està donant a terme a Europa,
Quines seran les sentències claus? Bueno, de moment hi ha hagut aquestes dues que et deia, d'Alemanya i la meva Bèlgica. També ha estat importantíssim com es va demostrar que els nostres eurodiputats de Junts per Catalunya estan a dins del Parlament Europeu, en contra de les decisions i del que deia Espanya, que si no anaven a jurar la Sagrada Constitució a Madrid no podien ser eurodiputats, i s'ha demostrat que era mentida. Per tant, les lleis estan fetes d'una manera i el que cal és interpretar-les d'una bona manera. Per tant, això jo crec que són tres moments que jurídicament són importants. No? Tant si ara s'aixeca com no el suplicatori el president Puigdemont, el considera Ponsatí i Comín, encara que se'ls aixequin al Parlament Europeu, aniran a parar a la justícia belga, que ja ha dit el que ha dit sobre mi. Per tant, ni que pugui semblar una derrota el que se'ls aixequi el suplicatori, a la justícia belga dubto molt que hi hagi un resultat diferent. Per tant, serà una nova victòria. I així hem d'anar avançant. Mentrestant esperem que els nostres companys puguin aportar els seus expedients als tribunals d'Estrasburg de drets humans. Hi ha hagut informes molt importants de Nacions Unides, del grup de detencions arbitràries. Hi ha hagut informes importants de moltes ONGs que són imparcials, Human Rights, no sé, moltes organismes internacionals. No? Per tant, tot això es va sumant. Aquí el posicionament del grup aquest de detencions arbitràries de l'ONU va ser determinant per la meva sentència aquí a Bèlgica. Els jutges recullen i avalen totalment el que diu l'informe aquest de l'ONU. És Espanya que no vol fer-li cas. No sé, és increïble. Què creu que va primer, la llibertat dels presos polítics o la independència de Catalunya? Si s'ha de negociar sense presos, sense exiliats i sense persones represaliades. Si no, no vas a negociar. Si no, vas a demanar perdó i suplicar que no tallin el coll, per dir-ho així, no? Dit d'una forma molt exagerada. Per tant, si hi ha voluntat política de fer algun projecte diferent, el que ha de fer Espanya és començar per poder fer el que en llatí en deien tabula rasa. Vol dir taula rasa, començar de zero. Per començar de zero no es pot negociar mentre una de les dues bandes té presoners, o exiliats, o persones querellades per la llibertat d'expressió. No? Aquest divendres en Pablo Hasél, lleidatà de Pablo el Rapero, entrarà a presó per les cançons. Això aquí a Bèlgica s'esgarrifen. No? Per tant, el regne d'Espanya no ho té fàcil, perquè no s'ha de democratitzar el que no ha fet en 40 i pico d'anys, des de l'any 78, no? Però, per tant, si no es vol negociar, nosaltres hem d'anar seguint avançant igualment el nostre camí d'independència i per fer la nostra república catalana. Si aconseguim fer-la, evidentment, les portes de les presons s'obriran, perquè haurem vençut. De tot aquest conflicte, quina és la solució? Per mi és aconseguir la República Catalana. És la solució, perquè no podem seguir tants anys després. Pensa que no és un tema de 10 anys. Fa 10 anys que el Tribunal Constitucional va rebentar les normes democràtiques de convivència per carregar-se l'Estatut d'Autonomia. Es havia aprovat i es havia referendat pel poble de Catalunya. Però és que a Viena hi ha criptes de catalans exiliats del 1714. I des de llavors fins ara hi ha hagut molts exilis. No som nosaltres els únics. Hi ha moltes generacions entremig que s'han exiliats per motius polítics de Catalunya perquè han estat perseguits pel Regne d'Espanya. Nosaltres diem que volem ser l'última generació que pateixi presó o exili per aquest fet, no? Però és un tema recurrent. No? En aquests últims 40 anys que deien de democràcia hi ha com més de 40 sentències judicials en contra de la llengua catalana. A Catalunya es parlen més de 250 llengües, la gent que hi viu, i només els n'hi molesta una. I resulta que els catalanoparlants normalment són trilingües, perquè jo crec que tots els catalanoparlants que viuen a Catalunya saben el castellà i quasi tots saben anglès o francès o una altra tercera llengua. No? Després hi ha el cas dels catalanoparlants, per exemple, de la Catalunya Nord, que no saben castellà. Clar, és que ells saben català
rossellonès, per exemple, i francès, que és la llengua de l'estat on pertanyen, no? Per tant, no es pot entendre aquesta persecució en contra una llengua. I no veu res que demostri que Espanya, que el regne espanyol estigui orgullós de tenir un gallec, un euskera i un català com a riquesa lingüística. No es veu per enlloc aquest interès en preservar, potenciar i augmentar l'ús d'aquestes llengües, no? Nosaltres, per exemple, a Catalunya s'està fent, potser es fa poc, però fem el màxim que es pot, per exemple, en recolzar, protegir i ajudar a l'occità que es parla a la Vall d'Aran. I mira, és una comunitat de 1.500 persones, no sé si arriba. Però és que si es mor una llengua, es mor una part molt important del patrimoni de la humanitat. No podem tolerar, per exemple, i ara això només parlant de la llengua, imagina't si parlem de molts temes. Què li sembla la reacció que va haver-hi a Vic fa pocs dies davant de l'extrema dreta de Vox? Suposo que vols saber si l'aprovo o la desaprovo. Vaig pensar, ja va ser hora, perquè esclar, és que tothom està donant veu a un partit de l'extrema dreta que en un altre país d'Europa es prohibeix que l'exaltació del feixisme està prohibit, és il·legal. Per exemple, Alemanya està expulsant i desmantellant unitats del seu exèrcit alemany perquè ha detectat que eren coves d'extrema dreta. Per què? Perquè a Alemanya no ha existit mai la Fundació Adolf Hitler. En canvi, a Espanya encara hi ha ara la Fundació Francisco Franco que rep subvencions de l'Estat. Imagina quina diferència. Tota Europa va lluitar a la Segona Guerra Mundial contra el feixisme. Espanya no va lluitar contra el feixisme, perquè el feixisme és qui va guanyar. Aquesta és la diferència. Per tant, mentre Espanya es toleri, es subvencioni i es donin diners, quan dic la Fundació Francisco Franco, i 200 o 2.000 entitats més de caràcter xenòfob i feixista. Esclar, si això es segueix alimentant amb diners públics, és lògic que hi hagi un moviment antifeixista que no tolera i que n'està farta de sentir aquests discursos xenòfobs, racistes, de demagògia i fent veure que són els salvadors de no sé quina pàtria. És lògic i normal. Per què? Perquè se'ls està alimentant amb diners públics des de l'Estat. S'acosten ja les eleccions i són les eleccions que l'independentisme va més separat de totes. Per què? O sigui, què en pensa de que no hi hagi unitat entre els partits independentistes? No hi ha més separació entre els partits independentistes que mai, perquè el 21 de desembre del 2017 la CUP, Esquerra i Junts per Catalunya terminaven separats. O sigui, no és pitjor la situació ara. El que és molt greu és que el 21 de desembre del 17 es va votar aquell dia perquè ho van decidir des de Madrid. I ara anem a votar també perquè ho han decidit els tribunals. O sigui, el problema és que com s'ha arrabassat i se'ns ha manllevat a la sobirania del Parlament de Catalunya, que ja ens tocava per llei votar el 14 de febrer, però ens tocava per llei catalana, que diu, si tal temps no hi ha hagut un nou president, doncs automàticament s'autoconvoquen les eleccions i tal. I ves quedat convocat per nosaltres, pel reglament del Parlament de Catalunya, diguem-ne, no? El problema és que portem ja 2 eleccions amb moltes intromissions del sistema judicial. No només a la data, sinó que tu recorda com no es va deixar investir el president Puigdemont el 30 de gener del 2018. No es va poder investir en Jordi Sánchez. No es va poder investir en Turull. El president el president Torra va tenir que deixar l'acte de diputat per un tema també judicial. Després se l'ha inhabilitat com a president per una pancarta. Per tant, ha estat una legislatura que està plena d'ingerències judicials. Doncs això és el que hem d'aconseguir guanyar també, recuperar la nostra plena sobirania en el Parlament i en la Generalitat de Catalunya. Per això cal que l'independentisme siguem forts, però no anem més separats. Ja hi anàvem igual. Què en pensa de la decisió de Pablo Hasél de quedar-se aquí a Espanya? Bé, mira, no fa gaires dies que ens fèiem uns missatges, que ens fèiem uns whatsapps de solidaritat. Ell
ell és una decisió que ha pres i l'únic que ens demana és que no quedi callat, en el meu cas, que internacionalitzem al màxim el conflicte. O sigui, que l'utilitzem perquè a nivell internacional se sàpiga això, no? Ja ho estem fent, però més en farem. I ell també vol que la seva entrada a presó serveixi perquè en el carrer, a Catalunya, la reclamació de la seva llibertat també sigui un element més de lluita. Però avui veia per les xarxes que un grafiti a Barcelona, ben pintat, amb una cara del rei Borbó de fons, i on es demanava llibertat pel Pablo Hasél, de seguida, les brigades municipals de l'Ada Colau han anat esborrant-ho. Bueno, doncs hem de tornar a pintar Pablo Hasél llibertat, com Josep Baldoni que amnistia, o que vulguem, no? Però, clar, haurem d'anar fent pintades mentre hi hagi qui les esborri. Mira, m'agradaria que fem una porra, vale? Sobre les eleccions del 14... Jo sempre perdo les porres. No n'he guanyat mai cap. Però mai, Bueno, intentarem tenir una mica de sort. Fem una porra, vinga. Quin creu que serà el partit guanyador d'aquestes eleccions? Junts per Catalunya. I en segona posició? Esquerra Republicana. I en tercera? Bé, tercera diuen que el PSC, per les probabilitats, perquè amb la caiguda, amb la nata que es fumarà Ciutadans, PP i Vox, no sumaran res, aquesta colla de fatxes. Per tant, això, si són les 3 primeres posicions, per mi són Junts per Cat, Esquerra, PSC. Primer que tornarà. Ara, no ho sé, Esperem tenir sort. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta petita entrevista que li hem fet avui. No, moltes gràcies a tu per dir-m'ho, per demanar-m'ho i desitjar que tota aquesta feina que fas utilitzant les xarxes serveixi perquè puguis desenvolupar tot allò que tu vulguis fer a la vida. Moltes gràcies. Aquí deixem el nostre vídeo, esperem que us hagi agradat molt. Si us ha semblat bé, podeu comentar aquí baix, sobretot doneu-li like i sobretot, si ens estàs veient, subscriu-te. Gràcies per la confiança i fins aviat, que vagi bé. Adeu.